la taula d'ara, la que posa inici a aquest programa, no vol abordar precisament aquest tema, sinó un que ja ha sortit d'una manera més o menys directa amb cadascun dels que estan aquí avui convidats. Presentem els membres de la taula. Ferran Busquets, director d'Arrels, què tal? Bon dia. Director de la Fundació Arrels. El vam tenir un dia parlant estrictament de la feina que fa Arrels i, per tant, avui englobarem aquest tema dins del tema global que volem tocar. Amb ell, Mercè Darnell. Què tal, Mercè? Responsable de programes i serveis de Càritas Diocesana de Barcelona. També vam tenir l'oportunitat de parlar en concret de la feina de Càritas, igual que amb en Francesc Mateu. Hola, Francesc. Hola, molt bona. Director d'Oxfam Intermón a Catalunya. Qui és nova en aquesta taula, o almenys en aquest programa, és la Carmen Bascaran. Ella és asturiana, obetense, y molts y molts anys activista, ¿no, Carmen? Sí, de muchos años y con una experiencia en Brasil que me gusta contar porque merece la pena. La pobresa, com lluitar contra ella, com lluitar contra la injustícia, contra la inequitat, contra aquesta mena de sensació que això està creixent en el món occidental, una cosa que no sabem com solventar o que no trobem la manera de lluitar. Senyors, vostès que tenen més experiència que jo en això, és que els elements per lluitar contra la injustícia social, contra la cada cop més àmplia distància que hi ha entre uns i altres, no hem trobat la manera de fer-ho, o és que, diguem-ne, la persona, la societat no sap cap on anar? Qui vol arrencar una miqueta el tema? Una de les coses que podríem lluitar contra la pobresa. Lluitar contra la pobresa. Quan diem lluitar contra la pobresa, automàticament ens ve l'imaginari que és generant riquesa, perquè contraposem. I el problema és que ens hem de donar compte que, com que la riquesa no és infinita, lluitar contra la pobresa no ho podem fer generant riquesa. Si per un altre costat sabem que hi ha prou riquesa al món perquè tothom visqui amb dignitat, el que hem de donar compte és que uns tenen massa i els altres tenen poc. I el que hem de fer és lluitar contra la desigualtat. A la que afegim aquell matís de, en comptes de lluitar contra la pobresa, lluitar contra la desigualtat, se'ns comença moltes vegades a dibuixar més fàcilment què és el que hem de fer. Perquè lluitar contra la pobresa a vegades és complicat, però saber que una llei, que una norma, que una acció redueix o augmenta la desigualtat, a vegades és molt més senzill, tant a nivell individual com a nivell col·lectiu. Coincidiríem, m'agradaria que en aquesta primera ronda valoréssim una mica els estris que s'estan utilitzant per intentar tapar aquests forats i que no s'aconsegueix de moment, no? Mercè. Sí, jo estic totalment d'acord. El repte que tenim és la distribució dels recursos que tenim d'una forma més igualitària. La desigualtat no només és entre països rics i països pobres, sinó que dintre dels anomenats països rics i països europeus, Estats Units, la desigualtat interna cada vegada és més creixent. Això comporta no només el problema evident que hi ha molta gent que està en una situació de total pobresa absoluta i severa, crea també conflictes, problemes de cohesió social. Vull dir que ja no només és un tema que afecta la vida de les persones, sinó que afecta a la societat en el seu conjunt. Des d'Arrels, què diríeu? El que diríem... Jo crec que un dels problemes principals amb la pobresa o les desigualtats és que la sensació, des de nosaltres, una entitat local, per dir-ho així, és que la solució a la pobresa es mira molt al curt termini. Jo crec que s'ha de pensar molt en el llarg termini. A vegades aquest curt termini és una mica la legislatura, diguem, no? Es busca cobrir les legislatures i anar ficant un treball que s'ha de pensar molt més en el llarg termini, precisament per això. I després també que jo crec que la pobresa que hi ha en un país o en un espai també indica una mica la qualitat de la societat, no? Per tant, també això ens hauria de fer una mica reflexionar de què és el que volem. La Carmen porta molt de temps en llocs on la pobresa està instal·lada de fa molt de temps. I ara aquesta sensació, Carmen, de que està començant a parlar-se de que la pobresa s'està acostant, se está acercando cada vez más aquí a nuestra sociedad, es el que ens té una mica tots asturats, ens té sorpresos. Esta tarde hablando con otras personas, y yo decía que es que la globalización de este sistema, es la globalización de la pobreza, es la globalización de la miseria, interesa la pobreza. Interesa la pobreza desde lo que yo viví en Brasil para tener un ejército de mano de obra barata y sin capacidad de reacción.
Entonces se está trabajando para que esas personas existan. Se está trabajando desde los poderes económicos, políticos, desde las grandes corporaciones. No es gratuito eso que está pasando. Es una mafia del crimen, de la opresión del ser humano que creo que está en este momento en auge, aunque también hay una globalización de la esperanza. Hay mucha gente en el mundo peleando porque esto cambie. Y creo que esto pasa por darles la voz a esa gente, la capacidad de reacción, la capacidad de formación y los instrumentos necesarios para reaccionar contra esto. Jo aquí, des de la meva relativa ignorància per no haver treballat a feina de camp, jo penso que Intermón o que Càritas o que Arrels o que Mans Unides el que fan és posar el que en diem aquí pagats, pedaços temporals per pal·liar una situació que tampoc està a les mans d'aquestes fundacions i organitzacions solventar. Són els governs, són les estructures polítiques les que haurien de canviar el paradigma, però això ja fa molt de temps que diem ha de canviar el paradigma social i encara ho estem esperant. És a dir, la distància entre rics i pobres es fa cada cop més àmplia. Bé, en el cas de Catalunya, jo crec que les entitats que estem intentant ajudar la gent que més pateix, és cert que a vegades tenim la sensació, nosaltres mateixos, del que comentes, de posar pedaços. Però també és veritat que en la línia de les entitats socials, jo crec que en genèric, ja volem tenir en el mateix pes ajudar la gent que ho necessita, que no la podem oblidar, però al mateix temps denunciar i sensibilitzar de les situacions d'injustícia. Intentem fer les dues coses alhora. Per això també anem junts a parlar amb el govern i comentar, per exemple, que en la situació actual de Catalunya, amb els recursos que hi ha, el que està clar és que hi ha un tant per cent de gent que treballa amb un sou més o menys digne, hi ha un tant per cent, cada vegada més elevat, de gent que no té feina, però al mig hi ha un tant per cent de gent, com comentava la companya de Brasil, amb feina precària. Treballador pobre. Càritas cada vegada ve més gent, treballadors que no arriben a final de mes amb el que cobren. I molta gent que no té feina i que ja no té ingressos. Amb els recursos que hi ha, què estem demanant? Demanem una cosa tan simple com que la gent que no té ingressos o la gent que té una feina precària tinguin garantits una prestació social que els permeti el dia 1 tenir una vida digna el reste del mes i planificar la seva vida. Això es pot fer. Això no depèn d'Europa, no depèn de grans... Amb els diners que hi ha, es poden distribuir de manera, igual que han fet altres països, com Irlanda, que és un país pobre, té moltes més prestacions socials pels infants que Catalunya. Per tant, tenen menys pobresa que nosaltres. Per tant, es tracta de canviar partides pressupostàries d'un lloc cap a un altre i començar a entendre que s'ha de fer el que en diuen ara un pressupost molt més social, no? Sí, contestant una mica més enllà. De fet, a la tasca social tothom s'hi acosta perquè el que crida més l'atenció és l'assistència, és a dir, en aquell li falta menjar, li porto, en aquell li falta calefacció, li dono, en aquell li falta pis, li dono. Tots els que portem un temps treballant això i que ens hem acostat a la tasca social per aquesta, quan portes un temps et fas immediatament la pregunta: ostres, però això com ho acabo? A on em condueix i com ho on em acabo? És a porta? dir, hem d'estar permanentment recollint aliments o hem de preguntar-nos per què cal que recollim aliments? Jo recordo, hi havia un bisbe brasiler que parlava ella, que deia, el bisbe Helder Câmara, quan deia, quan demano diners per donar de menjar em diuen que sóc un sant. Quan pregunto per què passen gana em diuen que sóc comunista. I llavors és una miqueta aquesta història. O sigui, ens acostem per una cosa i no podem deixar de fer aquesta tasca perquè estem en persones, però si no ens preguntem per què passa això y treballem per resoldre-ho, no som responsables amb la feina que fem. És a dir, en la experiencia de Brasil, cuando Lula da Silva subió al poder, uno de los programas primeros que hizo fue el Bolsa Familia, que fue garantizar una cantidad de dinero mínima, pero una cantidad de dinero a la gente que no tenía nada, que estaba en la miseria. Fue muy criticado porque hablaron que eso era asistencial, que eso no cambiaba nada. Solamente que a partir de ese momento la gente empezó a pensar, a tener capacidad de pensar, porque hasta entonces lo único que tenían era la capacidad de sobrevivir. Con pensar en comer era suficiente, no había otra cosa. I què va passar quan van començar a pensar? Y comenzó a pensar y comienzan a reivindicar.
y comienzan a querer formarse, y comienzan a pedir mejor sanidad, y comienzan a pedir mejores escuelas, y a pedir que la corrupción en los municipios, en la sociedad brasileña, se modifique, a organizarse. Es el primer paso, acabar con eso. Y eso es estructural, y eso tiene que ser hecho por los gobiernos también, i és su obligació. És su obligació. Governar per la gent i no per... És veritat, jo de vegades a la gent del programa els dic, fixeu-vos que parlem moltíssim de pobresa, de desigualtat, però potser parlem més dels mercats, parlem més de les crisis financeres i, per tant, al final estem parlant bastant més d'aquests que maneguen el diner al món. Jo no sé si podríem parlar dels governs o d'aquesta espècie de coses entelèquies que són el que en diem els poders fàctics, financers, econòmics, que no hi ha manera, jo m'imagino que no hi ha manera de convèncer aquesta gent de que canviïn la seva manera de fer i que hi hagi una distribució més equitativa de la riquesa. Abans ha dit algú, em sembla que era la Mercè, diu, hi ha riquesa suficient perquè més ben distribuïda no haguéssim d'estar patint tant. No és una pregunta, és una reflexió, No els hem de convèncer, o sigui, no els hem de convèncer perquè ho estan fent expressament, és a dir, hem de crear els mecanismes perquè això no passi. Perquè us feu una idea. Els dos sectors mundials que més diners han guanyat aquest 2014 han estat el sector financer i d'assegurances i el sector farmacèutic i de sanitat. Aquesta gent que han guanyat uns 150.000 milions de dòlars més, d'altres 80.000 milions de dòlars més, destinen cada any als Estats Units només 500 milions de dòlars cadascú per aconseguir lleis i subvencions per seguir guanyant més diners. Al mateix temps que passa això, ens trobem que mentrestant això destinen 500 milions de dòlars, fan un donatiu de 3 milions de dòlars per l'Ebola. Però aquestes mateixes empreses fa 6 anys, amb tota aquesta pressió, van aconseguir que uns estalvis en fiscalitat equivalents a 8 vegades el pressupost de sanitat. És a dir, hem de canviar el sistema perquè no es pugui acaparar el diner d'aquesta manera i perquè això no passi. No es tracta de convèncer ells, sinó es tracta que ens convencem tots plegats de que ho hem de fer d'una altra manera perquè el món no pot continuar amb aquesta desigualtat tan gran. Si la pobresa va en augment, arriba un moment en què es produeix, jo diria, la revolució. És a dir, que la gent perd la paciència d'estar sempre callat i es pot produir a la llarga, perquè, clar, ara portem ja una època de gairebé 9 anys d'una crisi que sembla que no abandona d'entrada l'estat espanyol. Pot haver-hi realment una revolta social, un aixecament, no? No sé si la Carmen això, que abans deia allò de Brasil, doncs potser l'estat espanyol ha estat molt callat en aquest aspecte i arribarà un moment en què hi haurà com una reacció. Yo creo que se tienen que poner las pilas, porque si no es por las buenas va a ser por las malas. Yo creo que uno de los grandes méritos de Manos Unidas y de todas las organizaciones que trabajaron en los países del sur es que proporcionaron conocimiento, formación, empoderamiento de su realidad a mucha gente. Eso significa que empiezan a levantarse. De hecho, si se pudiera hacer un estudio, vosotros que hacéis esos estudios tan buenos y que nos sirven tanto para los demás, la gente que migra no es la gente más miserable. Generalmente es la gente que tiene algo de formación, es la gente que dijo basta. Y esa gente nos va a invadir, y ojalá que nos invadan. Y creo que esa revolución está ahí, No es posible esa globalización que nos imponen, no es posible continuar con ella. Y la globalización del pueblo, de la ciudadanía, de los pobres, de los que tienen una sensibilidad social, es tan fuerte en este momento que está viniendo una oleada. Y o por las buenas o por las malas. De hecho, estos años de crisis muchas veces nos han preguntado, ¿no? ¿Cómo es que en Cataluña, por ejemplo, no ha habido un conflicto social abierto en la calle, ¿no? Yo creo que en la sociedad que vivimos
hay una serie de factores de protección ante el conflicto que de momento aún han funcionado, pero que un momento u otro se van a acabar. Aquí les famílies... Hem estat molt, vols dir, políticament correctes i Exacte. molt, diguem-ne, continguts, sí, perquè dona la sensació que, bueno, fins aquí sí que puc protestar, però més enllà jo ja no puc desafiar el poder establert. Però establert. també perquè aquí les famílies s'ajuden unes a les altres molt. Aquí hi ha una societat civil organitzada que fa que s'ajuden molt els uns als altres. També els serveis públics a nivell local i a nivell d'ajuntaments estan posant diners pels serveis socials. Sí. Una cosa és la Generalitat, però les diputacions, els ajuntaments estan fent molt esforç. Clar, entre l'esforç de la família, els estalvis propis de les persones, la societat civil, diríem com anar aguantant aquesta pobresa cada vegada més extrema. Però això també s'està acabant. Diríem, aquest coixí social també cada vegada és més petit. Estem arribant a un moment que, evidentment, la gent s'aixecarà. Abans les entitats socials dèiem que havien de ser la veu dels que no tenen veu. Ara ja no és suficient això. Ara li hem de dir a la gent, aixeca't, parla tu amb la teva veu i la persona pobra que sigui també capaç de lluitar d'una forma pacífica. Però és que si la situació d'injustícia, desigualtat, no deixa d'augmentar, perquè de fet la desigualtat econòmica a Catalunya no deixa d'augmentar, la pobresa severa està augmentant moltíssim, i de fet els catalans ens empobrim, tots, però no s'empobreix tothom per igual. Això té un límit. Aquí hem parlat de pobresa energètica, però, evidentment, per arrels, per exemple, l'objectiu final és ningú que dormi al ras. Una mica és l'objectiu final, no? I particularment penso que cada cop veig més gent, ja no de tercera edat o gent de més de 60, sinó gent més jove, per notar els caixers automàtics de les entitats bancàries. És una cosa que sorprèn moltíssim. Jo crec que amb el tema de la gent que dorm al carrer, sobretot, que és una pobresa molt extrema, una de les dificultats és precisament la capacitat de mobilització que tenen, que és gent que ha perdut molt la confiança, ha perdut... És gent que ha arribat a un punt i que no pot perdre res més, i la capacitat de mobilització és petita, i per això és molt important, sobretot... O perquè en tira la tovallola, potser en tira la tovallola, no? Sí, jo crec que quan s'arriba al carrer, molta gent, la majoria de gent, almenys els casos que hi ha ara, és gent que porten, sobretot quan més temps porten, més dificultats tenen per mobilitzar-se. Jo penso que, evidentment, hi ha gent que és els que estan potser començant amb aquests processos de caure en situacions més precàries, que són els que tenen més capacitat i els que haurien de mobilitzar-se, de fet, perquè penso que també hi ha gent en unes situacions que tampoc s'hi pot demanar molt més, també. Quin hauria de ser un percentatge, diguem-ne, de gent amb problemes? Per exemple, en una Catalunya de 7 milions i mig de persones i en situacions normals, segur que la pobresa zero no existeix, però hauríem d'intentar trobar un ajust. I no sé si també analitzeu des d'aquestes ONGs, per exemple, el tema de la creació de llocs de treball, que és el que al final comporta que estiguem en una espècie d'estancament, no? Sí que ho contemplem, perquè quan estem parlant que no ens hem de preocupar només de buscar menjar, ens hem de preocupar la canya, no? que la gent tingui les capacitats per fer-ho, no? I hi ha un tema aquí acompanyat. Home, la pobresa zero igual no la podem aconseguir, però ens hem de costar moltíssim, i més en un país com Catalunya que tindria prou recursos. Una de les coses que és bàsiques, com a mínim, perquè aquesta desigualtat no creixi, és que hi posem un terra. I aquest terra es diu educació per tothom, salut per tothom, es diu una llar, i es diu, si cal, una renda mínima, alguna renda mínima garantida, o algun tipus de sostén que permeti que ningú passi de terra. Això, a partir d'aquesta base, podem seguir, però el que no podem ara és carregar-nos els serveis socials que tenim, perquè són el que ens permet que per baix la gent no ens passi el dintell de la pobresa. I aquest és bàsic. Hem de mantenir això, hem de conservar-ho, hem de lluitar perquè això no passi i a partir d'aquí seguir endavant. Tenim moltes dificultats econòmiques, és cert, però en aquest país el valor de les retallades és bastant menor que el del frau fiscal. Perseguim el frau fiscal, perquè és que tindrem els recursos per arribar a aquest tipus per fer front a aquests diners que en aquests moments no tenim. Clar, igual que diem, no, a res, la campanya aquesta de ningú al carrer, Catalunya no només pot tenir ningú al carrer, és que la pobresa extrema hauria de ser zero. Clar, la pobresa en sentit genèric, gent que passa dificultats, en podem tenir, però pobresa extrema, gent que no tingui res, això no hauria de per què existir. Hem de pensar que una persona que el dia 1 de cada mes, una família, si té garantida una llar, uns ingressos mínims, ja disposa
del mínim per poder no només sobreviure, sinó pensar i planificar. A vegades no tenim present què vol dir per una família el dia 1 no tenir res i haver de lluitar fins al dia 30 simplement a sobreviure, a trucar 50 portes per anar aquí al menjar, aquí que em paguin la llum, aquí que em paguin el lloguer. Tota aquesta energia que destinen a sobreviure no la poden destinar ni a pensar, ni a viure, ni a cuidar-se dels seus fills, ni a buscar una feina, ni a formar-se. És impossible, no es poden fer les dues coses alhora. I no ens n'adonem de la inseguretat i el patiment que crea haver d'estar tot el dia resolviendo, tot el dia pensant i demà com resoldré aquesta necessitat, i demà ha passat una altra. O sigui, és molt important que la gent tingui un mínim de seguretat i de tranquil·litat. Això Catalunya s'ho pot permetre, no podem dir que no, sobretot quan hi ha nens. Amb el tema de l'habitatge, si hi ha molts més habitatges que necessitat d'habitatge, una altra cosa és la distribució geogràfica d'aquests habitatges, però jo crec que hi ha un factor cultural també molt important de la pobresa i que per resoldre cal que tots els agents, no només les entitats socials i els convençuts, sinó saltar més enllà i que la gent una mica estigui convèncer tothom una mica en el sentit de que això és, de que quan algú està al carrer, quan algú té una situació complexa, no és perquè vulgui, sinó és perquè està patint una injustícia, perquè moltes vegades el que es tendeix és a culpabilitzar. De la mateixa manera que quan una persona té un accident de trànsit, tothom té molt clar que s'ha d'ajudar, quan una persona està al carrer o està patint una situació de pobresa que està patint molt, això també hem de tenir clar que s'ha de solucionar. No tothom ho té tan clar. Molta gent es fa les preguntes de què ha passat i després també hem de tenir clar que la pobresa en aquest sentit redueix la vida moltes vegades. Està demostrat que els nens del tercer món viuen molt menys anys, està demostrat que les persones que dormen al carrer viuen molt més anys, està demostrat que la gent que està en barris amb més riquesa o en barris amb més pobresa viuen molt més anys. Doncs, per tant, també és una mica la sensibilització i la mentalitat de la ciutadania, que en el fons són més responsables de com funciona tot. He de deduir que tots els que estan en aquesta taula renunciarien directament a la feina dins d'aquestes ONGs que treballen sobretot aquí a l'estat espanyol en ares, diguem-ne, de solventar aquest tema. Potser sí que en anys passats, bàsicament, un focalitzava l'actuació en el tercer món. Hi havia gent que se'n anava a Sud-amèrica o a l'Àfrica o a llocs on realment necessitaves voluntaris activistes com la Carmen, que se'n va passar, no sé, diverses dècades, no? 15 anys. 15 anys. I ara, de cop i volta, és que sembla que hi ha feina aquí en el terreny, però jo imagino que des de la laïcitat o des de l'esperit més cristià seguirà sempre havent-hi feina. M'imagino. De fet, ja ens agradaria no haver d'anar a ajudar això és el que em venia a dir, no? De fet, què voldríem? Doncs que no vingués ningú i poguéssim tancar. L'acció de les entitats socials, hi ha molta feina de dinamització social i d'acompanyament a les persones. La gent estarà... La malaltia no l'evitarem encara que rodin de pobresa. O sigui, hi ha coses de la vida, de patiment humà, que no són només no tenir diners, que no els podrem evitar i sempre haurem d'estar al costat de la gent que pateix per una crisi personal, per un accident, per una malaltia... Persones grans que es queden soles per un i que necessiten imponderable de la vida, no? Hi ha una circumstàncies companyia. de la vida que necessiten acompanyament, però no té per què existir per haver de solventar necessitats purament materials. Una cosa i l'altra no van unides. De fet, vosaltres havíeu titulat Anem cap a un món més injust, i a mi m'agrada molt, perquè no heu posat anem cap a un món més pobre, Més injust, és un tema no de generositat, sinó és un tema de justícia. És a dir, pel sol fet de ser persones, tots tenim uns mínims drets. Si algú no els té, la resta ens hem de preguntar per què no els té i solucionar-ho. No és un tema de que siguem bones persones, és un tema de justícia. I aquesta persona estigui en el segon tercera del meu edifici, a 10 metres, a 100 o a 6.000 quilòmetres. És una persona igual. I com a tal hem d'entendre que el nostre rol i la nostra dignitat humana està intrínsecament lligada a la dignitat de qualsevol ésser humà que hi hagi a qualsevol racó del planeta. Hem de començar a canviar els models a imitar socialment. És a dir, si ara en aquest moment hi ha models que són triomfadors perquè l'èxit bàsicament està vinculat al seu èxit social i econòmic, hem de començar a canviar una mica des de petits el concepte de més equilibri i més igualtat i més bona distribució. I això no sé si encara ara està començant a quallar en les nostres joventuts, generacions més joves. Jo crec que per això
el que deia al començament, que s'ha de pensar molt a llarg termini. Perquè el tema de l'educació és fonamental. O sigui, la gent s'ha d'educar amb el que quan una persona està patint, està en una situació de pobresa, està patint. I això jo crec que molta gent no ho té clar. I un exemple que a nosaltres ens ha passat amb un grup explicant el tema de l'habitatge, que per a les persones sense llar el primer pas és l'habitatge, que és molt important l'habitatge, i que per tant la millor solució que s'està trobant és els pisos individuals, i la gent immediatament a vegades ens pregunten i ens diuen bueno, però o sigui, un pis individual per cada persona sense llar, dic, per què no? I bueno, jo també el vull. Dic, clar, però és que tu tens el mateix dret que ells. No estic parlant ni d'un abans ni d'un altre, però dona la sensació moltes vegades de que cal molta feina encara de sensibilització perquè la gent no anteposi els drets personals als drets de les persones que estan patint. Es criminalitza molt i no sé quina és la paraula, però es desvalora molt aquesta injustícia que estan patint. Una persona que dorm al carrer, per exemple, el dret de l'habitatge, el dret al patiment, el dret a la intimitat, el dret a la seguretat, hi ha molts drets que es vulneren en una persona. Vols dir que no hem adulterat una mica el concepte d'estat del benestar? M'agradaria una mica que comentéssiu aquesta paraula que es va instal·lar en el nostre ideari, per dir-ho així, que va ser aquesta mena d'estat, com deies tu abans, de l'educació universal, la sanitat universal i la llar universal per tothom, i d'aquest estat del benestar, mica en mica, se'ns ha anat esmunyint. Però l'estat del benestar, quan va començar, a part de la sanitat i l'educació, tenia una altra cosa molt important al principi, com a pilar, que ens hauria de fer reflexionar, i era el dret a les pensions de jubilació i a les pensions per la malaltia. Això, que ara ens sembla tan obvi, no? Ara ens sembla molt obvi que una persona, quan arriba als 65 anys, tots socialment hem entès que això és una contingència que la persona no pot fer res per canviar-ho. O sigui, tu als 65 no pots esperar que aquella persona treballi 10 hores. Per tant, com a societat, hem garantit, gràcies a l'estat de benestar, però aquí a Catalunya ens va costar molt temps entendre-ho, que tothom als 65 té dret a cobrar. Hagi o no cotitzat, hagi o no treballat, té dret a cobrar. I és així a Catalunya. Encara que, si no has cotitzat, cobris poc, però cobres. Aquesta idea i aquesta consciència que hem adquirit que als 65 anys tothom té dret a viure dignament els anys que li quedin de vida amb una pensió mínima, aquí a casa nostra això no ho vam tenir fins als anys 90. No ho vam tenir abans. Jo vaig entrar a treballar a Càritas i això no existia. La pensió no contributiva no fa tants anys que la tenim. Jo el que em pregunto ara és per què com a societat no podem adquirir la consciència que aquest dret que té la gent als 65 anys els ha de tenir un nen al néixer? O sigui, per què hem entès com a societat que una persona amb una incapacitat ha de cobrar i una persona gran també, però un nen no? Què ens fa diferents quan els nens són el futur, quan els nens són els que més ho necessiten? Aquest és un canvi de xip, i el dia que prenguem consciència que els nens tenen dret a viure en dignitat i a tenir un mínim garantit, visquin a la família on visquin, haurem fet un canvi. De fet, fa 4 dies, i molt ràpid, fa 4 dies que es va eliminar l'últim rastre de la llei de vagos i maleantes. Estem parlant de fa potser 15 o 20 anys. Vull dir, això fa 4 dies. Vull dir que això també demostra una mica, les lleis, de fet, representen una mica els costums, no?, per dir-ho així. Qui més recorda el dissolvencer, el dissolvencer, que quan estaves 3 reunits al carrer. De tota manera, a mi sí que m'agradaria preguntar-vos si creieu que, en el fons, les polítiques de pressió fiscal sobre els més rics poden funcionar. Ara mateix Obama acaba de fer públic, ja a les acaballes del seu mandat, perquè ell no es pot tornar a presentar, que pressionarà moltíssim, posarà un sostre molt alt a les grans fortunes nord-americanes per intentar fer una mica més de calaix per poder reforçar aquest estat. És una part, ja ho sé, però va per aquí? És a dir, seria una mica una mostra simbòlica de pressió sobre les fortunes, sobre els més rics, per redistribuir una mica el diner? És que és imprescindible, és a dir, si 80 persones tenen el mateix que 3.500 milions de persones, si aquestes 80 persones, la que té més, si es gasta 1 milió d'euros cada dia, necessita 220 anys a gastar-se els seus diners, l'estupidesa és tan gran que no té sentit. És a dir, és que no hi ha altra alternativa que lluitar contra això. L'acumulació de tant diner i tant poder en tan poques mans és a costa de que moltíssima gent no tingui els mínims. Per tant, és que no ens podem plantejar si això funciona o no. És que això ha de funcionar, hem de pensar com ho fem, però ha de funcionar. Però ho acceptem. Com a societat s'accepta això i segurament moltes persones, vull dir, perquè és molta gent que vota, molta gent que pren decisions, accepta i assumeix que, evidentment, no? Vull dir, fa poc es va escriure una carta amb el tema de la fiscalitat i molta gent no ho entenia, no? Bueno, això ho has viscut tu directament, no? Vull dir, jo crec que el primer pas, les lleis, si no s'apliquen, de què serveixen, no? Pues una mica igual, es poden fer moltes lleis, però si no s'apliquen, si la gent no les entén... Carmen,
Quina és l'opinió que tindria sobre aquest tema? Es que quizá la mentalidad de venir de allí es un poco... Claro, un poco a lo mejor estem parlant de coses que es nosaltres muy les tenim diferente superades allà. porque estáis hablando del estado de bienestar y me parece una utopía si se pudiera hacer eso. Y eso justifica la emigración. Cuando una persona que no tiene nada sabe que aquí puede llegar a ese estado del bienestar y puede llegar a tener ese salario mínimo tan justo, pero tan difícil de alcanzar, no me extraña que se arriesguen a saltar la valla y a saltar lo que haga falta saltar. Però la sorprèn, per exemple, que hi hagi tanta gent de l'estat espanyol que estigui emigrant a Equador. És a dir, a mi quan em van dir en aquests moments gairebé la balança de migració d'Espanya cap a Equador és superior a la d'Equador que ve cap a Espanya. Vol dir que han canviat les tornes. Efectivamente, por eso te digo que creo que el cambio está ahí. Quizás somos muy pesimistas, porque cuando ves estas cifras te apabullan. Pero la realidad de Ecuador, de Chile, del mismo Brasil, muchas cosas. Bueno, Brasil hasta fa poc és super país emergente. Es un país con muchas dificultades, pero es un país emergente, pero no de gracia. Quiere decir, fue por la lucha popular, que eso es, para mí es muy importante. Hablamos, ¿qué es? El cambio de estructuras y que Obama o quien fuera haga una ley nueva o es... No, yo creo que es la conjunción de esas dos cosas. Si nosotros en el trabajo esclavo en Brasil, cuando estuvimos trabajando allí, conseguimos alguna cosa, fue por la capacidad de crear una red entre lo gubernamental, lo estructural y lo popular. Y ahí pudimos atenazar. Ahí pudimos atenazar a los grandes facenderos, a los grandes empresarios que estaban teniendo trabajadores esclavos. Ese es el éxito y ese creo que es el camino. Claro que las dificultades son... Clar, molt grans. Y para muchos años. Hombre, pero creo que estamos mejor que ahora que en la Edad Media. Vamos a continuar peleando. Pero la conciencia, ¿no? Tú comentabas, la conciencia de empoderamiento. Lo que nos debería sorprender es, nos escandalizamos más, a veces, cuando pasó en verano, cuando se recortó la renta mínima. Nos escandaliza mucho cuando un pobre defrauda 5 euros, pero en cambio no nos escandalizamos ante la cifra que acaba de dar Intermón Oxfam del porcentaje de gente que acumula más dinero que ya he perdido el número de los miles de millones. La meitat de la població del món. Esa cantidad que ha dado, de aunque tendrías que gastar 1 millón cada día y ya te tardarías, no sé, 200 años, eso nos debería escandalizar, nos debería poner los pelos de punta, pero en cambio eso no nos escandaliza y nos escandaliza que un pobre no declare a la renta mínima 5 horas que hace de limpieza a la semana, que con eso ha comprado la leche y el pan para toda la familia. Claro. Eso es lo grave, que nuestra conciencia aún ve al pobre como un criminal, como uno que defrauda, cuando el que defrauda no es el pobre, es el que tiene mucho dinero. Yo no creo que sea nuestra conciencia, sino un sistema que promueve eso. La conciencia de la gente quizá perdone al pobre. Lo que no entiende es que ese rico esté suelto por la calle. Aquel que robó, aquel que defraudó, aquel que corrompió, aquel que esclavizó, está suelto. Y eso no es que no nos escandaliza, nos escandaliza. Lo que tenemos es que crear los mecanismos para acabar con eso. I en eso és... El 72% del frau fiscal a Espanya és de les grans empreses i de les grans fortunes. Este és el tema. El que passa és que no sé si també coincidireu que de cop i volta, en els últims 8 anys, se'ns ha caigut al damunt una cosa que se'n diu polítiques d'austeritat. És curiós, no?, dir-li polítiques d'austeritat, potser perquè els pecadors han estat els governs o han estat els estats, els pecadors. No sé si ha estat la gent, que probablement alguna també, que han estirat més el braç que la màniga, que aquí en català en diem estirar més el braç que la màniga, vol dir que no has controlat la teva despesa, però al final tot és política d'austeritat i això el que fa és ploure sobre mullat. Les polítiques d'austeritat, i aquí tenim un estudi que vàrem fer fa 1 any i mig, són calcades al que fa uns anys en dèiem polítiques d'ajuste estructural, que són les que van patir els països d'Amèrica Llatina i els països d'Àfrica i d'Àsia. Es van produir per lo mateix i van tenir les mateixes fases. Fins i tot la fase d'aprofitant un estiu, canviar la Constitució per dir qui s'ha de pagar primer. Això que ens ha passat aquí
va passar fins als anys 90 a Amèrica Llatina i ha seguit pas per pas. És a dir, les polítiques d'austeritat no han vingut soles. Ja. Formen part d'un pla que ja es va aplicar a Amèrica Llatina als anys 80, que els va costar 25 anys recuperar els nivells anteriors a l'aplicació de les polítiques d'ajust estructural, que a la zona d'Àsia han tardat una mica menys, han tardat 10 anys, que a la zona d'Àfrica tardaran molt més, i que estem en mateixes polítiques. No estem parlant de coses noves, no tenim una situació nova que es produeixi perquè tenim un problema. No, el problema s'ha generat igual, s'ha generat per un deute que ha estat induït en la major part de les vegades i que s'ha resolt de la mateixa manera perquè hi ha qui li interessa que la continuació del deute també a Europa podria servir, com va servir en alguns països d'Amèrica Llatina, també per intentar fer una mena de borrón y cuenta nueva, començar una mica de zero i no tenir aquesta sensació de peu a la cara. La renegociació del deute és inevitable i imprescindible. Renegociació, que no condonació... Bueno, s'ha de veure, hi ha deutes legítims i deutes que són molt més difícils de justificar. De fet, ha de ser un conjunt de mesures. El tema del deute, el tema de fiscalitat, el tema del control d'armes, el control de la trata de dones a nivell de prostitució. Hi ha molta activitat que si realment estigués controlada és que no hauríem de parlar ni del dret a l'habitatge, ni del dret a l'educació, ni de sanitat, perquè hi ha suficients recursos si solucionem tot això perquè tothom tingui una llar, la sanitat i l'habitatge gratuït. És que no estem parlant de luxes. Quan has dit estirar més el braç que la màniga, això, per desgràcia, s'ha acabat pensant que les famílies van estirar més el braç que la màniga. Les famílies pobres mai han estirat més el braç que la màniga perquè de màniga no n'han tingut mai. Vull dir, no es pot estirar el que no es té. Una altra cosa és les grans fortunes, la gent que es va posar molts préstecs, però en genèric, la gent el que va aconseguir és sobreviure millor que ara. Perquè si no acabem una mica pensant que és la població la que va gastar el que no tenia. Bé, és el sistema, són els governs els que van gastar més del que no tenien. Són aquests aves que s'han fet on no calia, els edificis poliesportius que no calien. És aquí on s'han tirat els diners. No és la família que potser per primera vegada ha tingut una a la televisió. Estem a 5 graus de temperatura, almenys aquí a Sant Just Desvern. No en aquest plató, perquè aquest plató no sé si estem a 5 graus, però a l'exterior. Teniu més o menys comptat quanta gent avui dormirà al ras? Nosaltres a Barcelona quantifiquem unes 900 persones que aquesta nit poden estar dormint al carrer. I amb el tema de quantificar aquestes dineres, penso que és important una cosa, que qualsevol... Hi ha un proverbi que diu que cap cosa que no es mesura es pot resoldre, no? És difícil resoldre una cosa que no es mesura. I pensem que si la gent que dorm al carrer és la pobresa, és l'única pobresa de fet que es pot comptar, perquè és l'única que és visual i és 1, 2, 3 fins a 900, creiem nosaltres, i això ja no ho fem. Vull dir, pensem que, per exemple, a Anglaterra s'han de comptar els municipis de més de 20.000 habitants per llei, i per tant sabem què és el que passa, sabem què és el que s'afronta i sabem cap on podem anar. Si no podem comptar una cosa tan bàsica, com podem resoldre aquest problema si som incapaços de quantificar-ho? Incapaços, però perquè no volem, Carmen, se n'en torna cap al Brasil o cap a Astúries, cap a Oviedo? Ahora mismo torno para refereixo que quin és el seu objectiu vital, per dir-ho d'alguna manera. Ahora, después de los 15 años, yo volví porque mis hijos me reclaman. Té 4, ¿no? Tengo 4, sí. Y 6 nietos, 3 de ellos catalanes. ¿Perdón? Tengo que decirlo. ¿On s'establirà? Físicament se va a establecer aquí en Cataluña o cerca de los nietos? Mi centro es, porque los otros están repartidos por ahí. Entonces, el centro está en Oviedo, pero visito Brasil para apoyar en proyectos. Pues hablabas antes de la trata de personas, es un proyecto que lo tenemos muy unido al tema del trabajo esclavo, y desde el centro de defensa donde estamos trabajando y apoyados por Manos Unidas, pues queremos incentivarlo. Marcharé para allá 2 meses. Y cuando venga aquí otra vez pensaré que en Europa estamos locos. Només demanar a la Carmen o al Francesc o al Ferran o a la Mercè que no se'ls ocorri llançar la tovallola en cap moment, que necessitem de tota aquesta gent que té la solidaritat a flor de pell, i tant de bo vagin fent legió i vagin augmentant el grup de gent que pensi en què pot donar un cop de mà a la resta. Gràcies per avui haver-nos intentat explicar algunes coses més de les que no sabien sobre el tema de la lluita contra la pobresa. Gràcies.